Gràcies, vicepresident. Bon dia a tothom. Avui el Partit Popular ens presenta una moció que porta un títol que ens agrada, millorament de l'assistència sanitària. De fet, quan va arribar aquesta moció al nostre grup parlamentari la vam haver de llegir 2 cops, perquè el primer cop que la vam llegir vam dir, ostres, el Partit Popular s'ha passat a la lluita per la sanitat pública. Ho dic perquè si llegim la moció, excepte el punt 3C, que no és més que un intent de defensar els interessos de la sanitat privada, nosaltres estem d'acord en tot i votarem a favor. Ara, jo us he de preguntar, senyors diputats del Partit Popular, com us atreviu a presentar aquesta moció? Com us atreviu a presentar aquesta moció aquesta setmana, justament quan es compleixen 4 anys des que vau aprovar el Reial Decret 16/2012 que ha deixat sense tarja sanitària desenes de milers de persones? Com us atreviu a venir aquí a fer veure que defenseu la sanitat pública quan aquest decret ha estat un cop d'estat contra el dret a l'atenció sanitària, un cop d'estat amb morts, amb noms i cognoms? I com us atreviu a fer-vos passar per defensors de la sanitat pública quan aquest decret trenca 30 anys de consens i converteix un sistema sanitari universal de qualitat i eficient, com el que teníem, en un sistema sanitari propi del franquisme? Jo sé com us atreviu. Us hem fet només una sola esmena, la d'instar la derogació del Reial Decret 16/2012, i ens heu dit que no. I heu deixat clar quina és la vostra visió de sistema sanitari públic, fer negoci amb la salut dels ciutadans i de les persones. I està demostrat, no m'ho invento, està demostrat, només cal mirar què ha passat amb la sanitat pública allà on la sanitat pública ha tingut la mala sort de caure a les vostres mans. Ho hem vist tots a Madrid, a Galícia, a Castilla-La Manxa, a València, on hem vist com heu fet servir la sanitat pública per enriquir-vos i per enriquir les empreses dels vostres amics. Això, no diguin que no, perquè això està perfectament documentat. Està documentat com a diverses comunitats autònomes heu fet servir la sanitat per enriquir empreses com Capio, Adeslas, DKV, PricewaterhouseCoopers, la constructora ACS. També està perfectament documentat com Güemes i Laschetti, que són del seu partit, que eren consellers de Salut a Madrid, s'han fet rics gràcies a la sanitat pública i a les portes giratòries. Això està molt documentat. I també està documentat com la trama Gürtel li feia regals a Ana Mato, que us recordo, era ministra de Sanitat i era membre del seu partit. I a que parlem d'Ana Mato, vull dir, això s'ha publicat avui. Aguirre y Mato dieron a Usbank 640.000 euros al estallar la Gürtel. Dinero de la sanidad para la mafia. Està publicat d'avui. Però bueno, veniu a parlar del millorament de l'assistència sanitària. Sembla que ara us preocupa la salut de les persones quan les vostres polítiques durant aquests anys han fet emmalaltir aquesta societat. L'han fet emmalaltir de corrupció, l'han fet emmalaltir de desigualtat, l'heu fet emmalaltir de pobresa. Sembla que vosaltres no heu sentit parlar dels determinants de la salut. Si no heu sentit parlar, us explico que els determinants de la salut ens diuen que la salut de les persones, aquesta salut que ara tant us preocupa, ve determinada per diversos factors. No és bo per la salut que et facin fora de casa els bancs rescatats amb diner públic, no és bo per la salut que et facin treballar per un salari de misèria tot el dia, no és bo per la salut que el banc et robi els estalvis amb la connivència del govern, no és bo per la salut anar a Europa de la mà de Convergència Democràtica de Catalunya a recolzar el TTIP, que és un atac al sistema sanitari públic, i us atreviu a venir avui a dir que us preocupa l'atenció sanitària. I veniu a queixar-vos, a més, del sistema sanitari que ens ha deixat el senyor Boi Ruiz. Al final, tot això que vostè deia ho ha fet algú, i ho ha fet Convergència. I nosaltres en això estem d'acord. Nosaltres també estem en contra del que ha fet Convergència Democràtica amb la salut d'aquest país.
Però hi ha una diferència. Nosaltres estem en desacord i ho critiquem i ho denunciem perquè nosaltres creiem en un sistema sanitari públic. En el vostre cas, a mi em sembla que ho critiqueu perquè, a diferència d'altres comunitats autònomes, vosaltres a Catalunya no heu pogut participar al saqueig de la sanitat pública. Mireu, senyor diputat, se li ha acabat. acabo. Vosaltres teniu tot el dret a presentar el que considereu oportú, teniu tot el dret a disfressar-vos de defensors de la sanitat pública, però nosaltres tenim l'obligació de treure-us la careta. Gràcies. Gràcies, diputat. També ha presentat